Avui, per primera vegada, s'han trobat a Canovelles els delegats de Comissions Obreres del Vallès Oriental, el Maresme i Osona. I és que aquest matí a Can Palot s'ha constituït la nova Unió Intercomarcal de Comissions a les tres comarques, una ampliació que ha comptat amb la presència del secretari general del Sindicat a Catalunya. Pel Vallès es manté l'objectiu de crear un pacte per la indústria i pel Maresme diferents pactes sectorials. Aquesta és la idea que, a més, també traslladem ara en el si d'Osona. Nosaltres volem fer pactes de caràcter sectorial en Osona, reforçant aquelles activitats econòmiques que sabem que donen sortida i que sabem que tenen opció de futur. Amb la fusió, Comissions vol estar més a prop dels treballadors i per això aquesta reorganització ha de servir per millorar en eficiència. Aprofitant l'acte, el màxim dirigent del sindicat ha recordat que el govern ha de crear una renda garantida de ciutadania perquè ningú estigui per sota del llindar de la pobresa. Avui hi ha un 22% de persones aturades que porten més de 3 anys a l'atur, un 33% que porta més de 2 anys a l'atur i un 50% que porta més d'un any a l'atur. El subsidi i la protecció l'han exhaurit. No podem permetre que hi hagi gent que passi de la feina a l'atur, de l'atur a l'exclusió social. A la trobada s'han reunit 150 delegats i delegades del Vallès Oriental, el Maresme i Osona.